Font modernista de la plaça de Sant Pere, 1893. Obra de Pere Falqués. Font modernista de ferro forjat, obra de Pere Falqués, dissenyada l'any 1893 i inaugurada 3 anys després, substituint l'antiga font de pedra de l'any 1826. Fuente modernista de hierro forjado, obra de Pere Falqués, dissenyada en 1893 e inaugurada 3 anys després, substituint l'antiga fuente de piedra de 1826. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.